És el moment en què l'activista Arcadi Oliveres rep de mans de l'alcaldessa de Barcelona, Ada Colau, el Premi 2015 de la Cimera Internacional de Nobels de la Pau. Colau ha destacat el treball d'Oliveres en defensa de la pau, la justícia i els drets humans. Amb l'Arcadi hem après que no hi ha camí a la pau, perquè la pau és l'únic camí. Amb l'Arcadi hem après que darrere una guerra no només hi ha bombes i fusells, sinó sobretot hi ha institucions i mecanismes de finançament i hi ha grans, enormes negocis. Oliveres ha criticat la despesa en armament, la necessitat de combatre la pobresa extrema i ha alertat de la crisi dels refugiats. Acolliment de refugiats, per descomptat, però també acolliment d'immigrants. Moralment, ningú té dret a impedir la lliure circulació de persones. L'únic món acceptable, el món cap al qual hem de caminar, és aquell en el que, sens dubte, no hi ha fronteres. Juntament amb Oliveres ha estat guardonat el cantant de hip-hop porto-riqueny René Pérez per la seva lluita per la justícia social. La 15a edició de la Cimera Mundial de Premis Nobel de la Pau, que s'ha celebrat a Barcelona, s'ha centrat principalment en la crisi humanitària dels refugiats i ha comptat amb la presència de diversos Nobel, com Òscar Arias, David Trimble i Lech Walesa. Les conclusions de les jornades de treball llegides pels representants de 700 estudiants han clausurat la cimera.